A veure, avui el que presentem és una col·lecció i, bueno, al igual que com el requeriment de l'esdeveniment s'encaixarà o la presentació de la col·lecció és mitjançant una performance, com un happening, i en si mateix com el fil conductor o allò que vertebra la col·lecció és una pel·lícula japonesa, com de body horror, com de gore i de ciència-ficció, terror, tal, de l'any 89, que es diu Tetsuo the Iron Man, de Shinya Tsukamoto. I és una pel·li que també dona nom a la col·lecció, Tetsuo 89, i al final el film explora, diguem, subjectes com molt varios. Bueno, lo que explora la película es un home de ferro amb un fetitxe per els metals que busca venganza. Y bueno, lo que també vertebra la pel·lícula és la música. Bueno, és tot música industrial, metals, golpes de tot tipus. I bueno, nosaltres a la col·lecció doncs, volíem traslladar aquesta violència de los cops de metal i de la vengança a la roba, no? I és per això que vam fer una sèrie de pròtesis amb ferralla, que vam aconseguir, també amb altres peces bueno, d'alumini que eren com més moldeables per a fer també com una espècie d'armadura. L'antimoda en si mateixa és com un terme paraigües, una cosa, són com diversos conceptes, diguem, que típicament quan parlem d'història de la moda, antimoda és una etiqueta que s'utilitza per una corrent concreta que va sorgir com a finals dels 80, anys 90, però aplicat a aquest esdeveniment, al final també com moldegem una mica la llengua i antimoda, ja la pròpia paraula t'indica, doncs és moda que va contrària a lo que és com la imposició. Aquesta imposició la visualitzem sobretot com en la idea de passarel·la, potser, la idea de runway, perquè connecta moltíssim també amb tot allò que és com els requeriments físics i els cànons de la penya que és model, el fet inevitable de que la presència a aquestes passarel·les és usualment de gent pues, canònica, blanca i típicament normativa.